Avui vinc a dur-vos una proposta més divertida del que és habitual. Com veieu, ens hem rodejat de xocs. Sense abandonar la psicologia, anem a parlar d'un tema que considerem molt important, perquè al principi d'existir o del boom dels videojocs es veien així. Després anaven evolucionant i sobretot a la dècada dels 90 es veien així. I ara es veuen així. Com veieu, l'evolució dels videojocs ha sigut enorme. Dels videojocs que vos he presentat al principi fins ara ha hagut una evolució molt gran. I era necessari tindre un control de qui podia accedir a veure determinats jocs i qui no. D'este tema és el que anem a parlar avui. Comencem. Com hem vist, en la introducció he ficat 3 imatges de 3 jocs de diferents èpoques. Podríem dir que la consolidació a la nostra zona dels videojocs es va produir sobre la dècada dels 80-90 i, evidentment, la resolució dels jocs no era massa alta. La imaginació jugava gran part d'aquesta experiència de joc. Teníem portades espectaculars que ens suplien o ens donaven aquest peu a nosaltres fer aquest acte d'imaginació. Després, a l'hora de jugar, simplement eren píxels o eren imatges al principi en monocromo o en color verd, com podria ser els nostres Amstrad, Spectrums, en aquesta primera Game Boy, i després en les consoles de 8 bits. Així, en les de 8 bits ja tindríem el Mario o el Sonic, que eren jocs molt colorits, però no deixaven de ser jocs d'una temàtica més infantil, que no n'hi havia un alt nivell de gràfics. Però sí, continuem amb els jocs dels anys 80-90, per exemple, si agafé aquest d'aquí, tenim una portada, com hem dit, espectacular, bueno, en aquest cas no massa, però bueno, una portada on se veu un bàrbaro correguent fugint d'uns monstres, i després el que era el joc. No té massa a veure amb la imatge de caràtula, encara que no he agafat un joc que hi ha sí que hi ha altres que mostraven fotografies explícites a la caràtula i després el joc no tenia res a veure. També, si ens veiem, aquí en el joc no tenim ninguna classificació per edat. És un joc dels anys 1980 i no hi ha ninguna classificació per edat, perquè no existia ningú sistema ni es considerava necessari tampoc. Aleshores, en aquest moment no era necessari per el que he dit, perquè la imaginació feia la major part d'aquesta experiència de joc. Després els jocs anaren evolucionant, entrarem en la dècada dels 90, ja tenim jocs com el Street Fighter, que he ficat a la imatge d'introducció, i sí que va haver un joc que va marcar un abans i un després, que va ser el Mortal Kombat. És un joc que els joves d'entre 9 i 14 anys que anàvem a recreatius, veiem ja aquest joc i era molt violent. La violència era molt gràfica. Eren imatges que estaven renderitzades, realment tu veies ja persones reals dins del joc i una violència probablement desmesurada, que ara ho vegem en perspectiva i no era gens adient a l'edat que teníem. Aleshores, la saga Mortal Kombat va ser com el detonant per a que els diferents països anaren implantant un sistema de control o restricció d'edat. Després va sorgir el sistema PEGI per tal d'aglutinar els diferents països, sobretot europeus, encara que no exclusivament, perquè l'inclouen 25 països, i va sorgir aquest sistema paneuropeu de sistema d'informació de jocs, Pan-European Game Information, en el que apareixen distintes icones per tal de fer més gràfic el que seria la restricció, i tenim diverses icones, primer 5 que fan la classificació per edats i després una sèrie d'icones que es diuen per què s'ha fet aquesta restricció per edats. Ara jo vaig agafar un joc, que és el Grand Theft Auto 5, on vegem que ací baix tenim la icona de restricció d'edat, baix tenim la web on podem trobar els distints símbols i darrere tenim els motius per als que s'ha fet aquesta restricció. Després, hem de recordar també, ja que tinc en compte que aquest joc està en format físic, la majoria ara es compren en format digital, però això no vol dir que no tingueu accés a aquesta informació. Sempre tindreu el manual, vos el facilitaran en algun format, ja sigui en PDF o directament en pantalla, o a la descripció del joc que esteu adquirint també apareixeran aquestes icones. Anem a fer una breu descripció del que serien aquestes icones
i parlem sobre elles. Ara les ficaré també així a un costat per a que puguem veure-les. Primer tindríem 5 restriccions d'edat. Seria de 3, 7, 12, 16 i 18 anys. I després tindrien les motivacions que poden dur a aquesta restricció. Primer podria ser per violència, per insults, per por, per sexe, per drogues, per discriminació, per xoc en línia o per micropagaments. Hi ha que matisar diverses coses. El fet que hi hagi una restricció per a majors de 7 anys i que estiga la icona d'insults vol dir que els insults que apareixen poden ser tolerables per a una persona de 7 anys, però no per a menors de 7 anys. Si aquesta mateixa icona apareix en 18 anys, vol dir que el contingut dels insults o del llenguatge pot ser permissible per a un major de 18 anys, però seria intolerable per a un menor de 18 anys. Aleshores, anem a matisar algunes icones, com pot ser, per exemple, la de xoc. La de xoc es refereix a xoc amb apostes. Vol dir que el xoc pot ser exclusiu d'apostes, de pagaments, o pot ser que dins del xoc hi hagi com a minijocs d'apostes o que puguin incitar a l'addicció al xoc en diners, com hem matisat. Després, la restricció d'en línia vol dir que hi haurà més gent jugant amb mi a la que jo puc accedir i depèn de l'edat que estigui aquesta restricció. Per exemple, si està en un joc de 12 anys, vol dir que aquesta persona no té accés a algunes dades meues i no pot directament parlar amb mi amb les seues pròpies paraules, sinó que se li facilita una sèrie de frases predeterminades en les que es pot comunicar amb mi, de forma que els insults estan controlats. Si està en majors de 18 anys, evidentment jo puc rebre missatges d'aquesta persona que pot dir el que vol. Aleshores, per això aquesta restricció. Sí que és de veres que ara plataformes com Sony o Microsoft, quan es rep un missatge d'aquest tipus, normalment t'avisa abans d'obrir el missatge. T'avisa dient-te aquest missatge és susceptible de contindre insults. Per què? Perquè moltes vegades puc estar jugant i guanyar-li a una altra persona en la que estic competint i aquesta persona enfadar-se i començar a enviar-me insults. Aleshores, almenys aquestes plataformes m'avisen. També no n'hi ha que oblidar que hi ha persones que poden aprofitar els jocs per accedir a menors d'edat. Aleshores, per això, moltes voltes aquest avís, aquesta restricció. I l'avís de micropagaments, que seria que n'hi ha jocs que poden tindre compres integrades, de forma que després es podem trobar una sorpresa desagradable en la targeta. Si tens activada, no hi ha un control parental i la contrasenya està ja ficada, doncs, si és un menor el que està jugant, potser simplement donar-li un botó i adquireix aquest article i ja te'l descompten, evidentment, de la targeta. Hi ha que tindre en compte que algunes plataformes sí que te poden perdonar la primera vegada. Vull dir, si passa que de sobte et trobes en la targeta una sorpresa de 60 o 70 euros, pots tocar aquesta plataforma i comuniques que ha sigut un error o que era un menor que estava jugant i la primera vegada poden fer-te aquesta devolució retirant-te els articles comprats, sempre amb la condició que actives un control parental o que tingues un control de les compres que es fan al sistema de jocs. Una segona vegada ja no te ho passaran, i no totes les plataformes, solament algunes. Per tant, com hem vist, el sistema de restricció d'edat està per alguna cosa. Un joc ja no és un joc, ja no és dir, juga aquest joc i no passa res o no hi ha cap problema. Un joc ja supera aquest factor que tenia abans i ara passa a ser una experiència audiovisual. Passa a ser una experiència amb un nivell de detall i un nivell de realisme i sobretot un contingut molt explícit. Aleshores sí que és indispensable que hi hagi aquest control d'edat. Estem molt acostumats a aquesta expressió també entre la gent de dir el meu xiquet o la meva xiqueta de 9 anys és molt madur o madura per a la seva edat i pot jugar a aquest joc, encara que fique que és per a 18 anys, perquè l'entén i inclús me guanya. Hi ha que matisar que aquest 18 anys no està perquè el joc siga complicat, està perquè té una sèrie de contingut que no és adequat per a aquest xiquet o xiqueta.
no té la capacitat per assimilar aquest contingut. Nosaltres anem superant, en l'edat que anem adquirint, anem superant uns cites i anem sent capaços d'assimilar un contingut que en una etapa anterior no podíem. Aleshores, aquests consells, aquestes recomanacions d'edat estan per alguna cosa, intentem que s'acomplisquen perquè, com he dit, un xiquet de 9 anys no pot jugar a un joc que té una recomanació de 18 perquè no és per complicació, és perquè té un contingut que no és capaç d'assimilar. Tinguem-ho en compte perquè és important. Dir-vos també que este és el primer vídeo d'una sèrie de vídeos que vull fer. Els nascuts abans del 1977 són anomenats immigrants digitals i tenien una tecnologia i es relacionen amb la tecnologia actual d'una manera i tenen una forma de pensar concreta. Els nascuts entre el 1977 i l'any 2000 són anomenats natius digitals i els nascuts a partir de l'any 2000 són anomenats generació internet. Aleshores, voldria fer una sèrie de 3 capítols. En el primer em centraré en els immigrants digitals, la tecnologia que tenien, duré alguns elements d'aquesta tecnologia perquè puguem veure-los i puguem veure com s'interactua amb ells i quins videojocs tenien, perquè ja hi havia videojocs als anys 1940. Veurem com eren. I també dir-vos que espero que vos hagi agradat el vídeo. Els pròxims vos convido a veure-los perquè seran instructius. Salutacions!